El Departament d'Esports ha treballat durant l'any 2025 per reforçar el paper central de l'esport i l'activitat física en les polítiques transformadores del govern català. Un àmbit clau per generar cohesió social i millorar el benestar de la ciutadania. Les actuacions han servit per anar executant els 3 grans objectius del departament. La millora de la xarxa d'equipaments i instal·lacions esportives, l'impuls del projecte Esport 360, que posa en relleu la transversalitat de l'esport, i la simplificació dels tràmits i l'actualització de la llei de l'esport. Pel que fa a la millora dels equipaments, hem saldat un deute històric posant en marxa un ambiciós pla de xoc per modernitzar i millorar les instal·lacions públiques de Catalunya. Destinem 120 milions d'euros al 90% dels ajuntaments i entitats municipals descentralitzades perquè tinguin espais dignes que actuïn com a eina de salut, inclusió i cohesió social per a persones de totes les edats. La força de l'esport com a motor social s'ha traduït també en la posada en marxa del programa de prescripció esportiva, una de les prioritats de l'Esport 360. Una tasca coordinada entre els departaments d'Esports i Salut per millorar la salut de la població i que facilita la prescripció d'exercici físic des de la consulta mèdica, aprofitant els recursos comunitaris disponibles a cada municipi. També, dins l'Esport 360, destinem 23 milions d'euros per desplegar el Pla d'Impuls de l'Esport femení i assolir la igualtat efectiva entre homes i dones en l'activitat física i l'esport. Les accions per posicionar Catalunya com a referent mundial en turisme esportiu han afavorit que la Ryder Cup de golf es celebri a casa nostra el 2031 i que l'estiu vinent puguem gaudir de la sortida del Tour de França amb 3 etapes al nostre territori. A més, aquest 2025 hem començat a construir el nou edifici de l'INEF Pirineus a la Seu d'Urgell. Hem millorat el registre d'entitats esportives i els grups de treball de la taula de l'esport i l'activitat física han treballat per reforçar l'esport com a bé essencial. Hem avançat en molts altres àmbits i amb la complicitat dels agents del sector continuarem actuant per donar-li una nova empenta, per aconseguir un esport accessible i per a tothom.